bé, llavors, com haureu vist, vos he passat este tema, és un tema a banda, ja el vaig utilitzar l'any passat, em sembla que està una mica millor explicat que el llibre o una mica més complet, ¿vale? I llavors el que anem a fer són les activitats que proposa aquest tema, ¿vale? Per tant, en el que he explicat en el vídeo 1 i 2, hauríeu de ser capaços, també buscant informació, ¿vale? De respondre a l'activitat A1, A2, A3, A4, A5 i A6. ¿Vale? Per tant, ara parlarem una mica de l'enllaç metàl·lic, ¿vale? I breument ja ens centrarem en l'enllaç covalent, que em sembla que és el que sempre porta una mica més de complicació. ¿Vale? Molt bé. Llavors, l'enllaç iònic ja sabeu que va a donar-se entre metalls. ¿Vale? I ja sabeu que els electrons en aquest tipus d'enllaç, ¿vale? Van a moure's lliurement al voltant, ¿vale? d'estos àtoms, ¿sí? En realitat van a ser ions positius. Per què? Ara vos ficaré un exemple en un vídeo també, però realment, si jo el que tinc són un munt d'àtoms units, ¿vale? I els manté units els electrons aquests que formen un núvol electrònic o mar d'electrons, aquests electrons realment venen una vegada més d'aquells electrons que diríem que li solen sobrar als metalls. Recordeu que els metalls generalment el que fan és tendir a cedir electrons. ¿Vale? Hem de dir que l'enllaç metàl·lic se dona entre metalls que tenen pocs electrons de valència. Recordeu que els electrons de valència són aquells que tenen en l'últim orbital o en els últims orbitals. ¿Vale? Normalment menys de 4. El que sí que tenen són normalment molts orbitals buits disponibles i pròxims d'energia. Això se dona sobretot en els metalls de transició. Ja sabeu, si estudiareu o repassareu el tema anterior, que els metalls de transició se diuen els del bloc D. ¿Vale? Llavors, en els orbitals D tenim 5 orbitals diferents perquè caben 10 electrons, recordeu, 2 electrons per orbital i, per tant, molt pròxims en energia. Clar, al tindre aquesta disponibilitat d'orbitals, també és molt fàcil que aquests electrons puguen ocupar, encara que sigui momentàniament, aquests orbitals que tinguin aquest lloc. ¿Vale? Molt bé. Per tant, aquest tipus d'enllaç únicament apareixen metalls i aliatges. ¿Vale? Tenim que complir 3 condicions bàsiques. ¿Vale? Que tinguin poca energia d'ionització, és a dir, que realment aquests metalls no volen guanyar electrons. ¿Vale? Tenen una energia baixa en ionització. Tenen pocs electrons de valència, això ja ho havia comentat abans, i que tenen molts orbitals disponibles. ¿Vale? Molt bé. Ara, aquí una mica diu que l'estructura està constituïda per un conjunt d'ions positius, ¿vale? Que solen tenir el mateix volum, si és un metall pur. ¿Vale? I també van a formar, ¿vale? Com unes estructures, ¿vale? En nombres de coordinació molt elevats. Què vol dir això? Que un sodi, per exemple, va poder envoltar-se de 8 sodis, ¿vale? Etcètera. ¿Vale? Bueno, són en realitat estructures molt compactes i aquí teniu alguns exemples, ¿vale? Hexagonal compacta, que seria aquesta, o la cúbica centrada en les cares. ¿Vale? No anem a entrar fins a tant, però bueno, saber que formen aquest tipus d'estructures molt compactes. ¿Vale? I ara el que faré és posar-vos un vídeo per a que visualitzeu un poc millor la formació de l'enllaç metàl·lic. ¿Vale?
fins aquí l'enllaç metàl·lic. Per tant, ara sí, un segon, perdó, hauríeu de ser capaços, vale, de fer l'activitat A7.